El club de tennis i pàdel Can Juli va participar la setmana passada a la tercera Copa d'Espanya de Lligues Autonòmiques, celebrada a Gran Canària. A la quarta categoria masculina de pàdel, l'equip de Can Juli van quedar subcampions de la Copa, disputada contra el Real Sociedad de Carreras de Caballos amb un resultat de 2-1, aconseguint el segon lloc. Aquest partit es va disputar gràcies a un seguit de victòries a la Lliga Catalana de Pàdel. Primer van aconseguir la victòria a la Lliga Comarcal i posteriorment la victòria a la Lliga Provincial. No sabíamos qué iba a pasar porque no habíamos competido así a nivel nacional y la verdad que todo ha ido muy bien, o sea, todos los partidos han sido disputados, lo hemos pasado muy bien y la verdad que es un nivel muy, muy alto. La quarta categoria masculina del CTP Can Juli va assolint rècords i no descarten arribar més lluny. El equipo de la esperanza es que llega a primera, este año que viene subimos a segunda y el objetivo es primera.